Repusol el que venim a promocionar quan l'eslògan diu entre mar i muntanya, però tenim bandera blava en la platja, evidentment, que és el que més se promociona, però també volem promocionar l'espai natural de la costera que tenim a la muntanya, que ja el tenim pràcticament, encara queda una xicoteta inversió, i de fet ja tenim 5 o 6 entrevistes en gent que s'ha interessat perquè volem, diguem, pues, donar-li vida i que m'emprenga a produir perquè ja hem invertit prou diners. Al mateix temps el que volem també és promocionar un poquet el nucli antic, que encara que no tenim, es pot dir, massa patrimoni històric, però el que tenim és prou potent i hem fet una guia per a també arredonir l'oferta turística per a la gent que vulgui visitar el nostre poble. És el paratge natural de la costera, que bueno, pues, pensem que antigament era un polvorí, s'ha reconvertit en el paratge natural, n'hi ha aules de natura, pot funcionar com a alberg, pot funcionar com a campament, i estem escoltant a la gent que pugui gestionar ara ofertes. I ja portàvem alguna visita concertada d'abans per al nostre agent de desenvolupament local, i ara també estem contactant amb gent nova que bueno, està interessant-se i molt, i estem repartint prou publicitat de la nostra oferta.